Hola, soc l'Àngel Campanya Luque. Vaig estar a la Fageda treballant 12 anys. Vaig estar amb les vaques, amb els iogurts, vaig estar a vivers, he estat a molts de puestos de jardineria, he treballat 6 anys. I quan era petit, quan tenia 14 o 15 anys o 16, vaig estar molt de temps a Belles Arts amb la meva mare, que em va pagar una beca, i vaig estar allà estudiant dibuix, però fins que vaig estar 10 anys. I quan em vaig inspirar tant i tant i tant, vaig començar a pintar i no vaig parar mai. Sempre uns dibuixos, uns altres, cap aquí, cap allà, i el que m'agrada molt són els arbres, fer arbres, perquè a la gent els agrada molt els arbres de la Fageda i les coses aquestes de la pagesia. I ara veuran aquest dibuix, que és els pagesos quan estaven a la muntanya, que feien un foc a terra i tenien una mica de fred, no? I s'estaven allà agafant herbes, agafant palla, agafant fusta, tot servia per treballar i tots menjaven i tots ho feien molt bé. I aquest dibuix és més o menys una semblant als pagesos d'abans, de la pagesia. Ho veuen? Que és un foc i és la pagesa i el pagès a la vora del foc, allà amb les mans posades perquè tenien molt de fred. Era quasi a la tardor, quan es caïa el sol, es feien un foc a terra i es posaven a escalfar-se. I quan plegaven d'escalfar-se s'anaven cap a la masia a dormir. I aquesta és una noia que també són pagesos, que estan buscant bolets per la muntanya. I aquesta noia amb la seva mare buscaven bolets i vinga buscant-ne. I és un quadre fet per la pagesia d'Olot, més o menys. Els pagesos d'abans, que anaven així, doncs més o menys és una cosa així. I aquesta nena va per la muntanya a agafar bolets. Adiós.